L'edifici que es veu a la imatge era el balneari Termes Salut. Aquesta foto del fons Guillem Ayora mostra un dels espais balnearis que va tenir Caldes de Montbui el segle passat. Als nostres dies, al seu lloc, hi ha l'edifici de l'Ajuntament i la reixa correspon a les escales que van a la plaça 11 de setembre, antic jardí de les Termes. Caldes de Montbui va ser la primera estació balneària de Catalunya durant el segle XIX, ja que tenia 8 balnearis. Una dada que dona a conèixer aquesta setmana la iniciativa L'Arxiu a Casa, de l'Arxiu Municipal. La idea costa a la població curiositats relacionades amb la història balneària, a través de documentació de l'arxiu. Tot i que en el cas dels balnearis s'ha perdut molta documentació. Can Rius, ara reconvertit en equipament municipal, va ser l'establiment més luxós de Caldes al segle XIX. Hi ha documentació gràfica, alguns plans i dibuixos, i després pot ser, hi ha documentació més farragosa, diguéssim, més escrita i documental, i si moltes fan referència, potser no tant al... Sí que fa referència al balneari, però fa molta també referència a possessions de mines d'aigües que tenia la família que llavors era propietària de Can Rius. El 1844 la vila tenia 8 balnearis, un hospital i un hospital militar. Una part de la història d'aquests establiments es pot reconstruir a partir de documentacions molt diverses de l'arxiu, com les memòries dels metges. Aquestes memòries és que els balnearis, hi havia tot un cos de metges de balnearis a l'estat espanyol, que cada poble tenia el seu metge de balneari. I aquest metge era per tots els balnearis d'aquella estació termal, diguéssim. En alguns casos, els documents no són atractius visualment, però són importants per reconstruir la història a partir de números o d'estadístiques. L'Arxiu a Casa acostarà a la població documents com aquests cada dimecres, ja que és el dia de la setmana que, en condicions normals i de no confinament, l'arxiu obre al públic. Capacitat per a 200 persones.